Després d'un dia de descans, Rafael Nadal reprèn demà la competició a Roland Garros. El mallorquí s'enfrontarà al brasiler Tomàs Bellucci en el tercer torn i en directe. Primer 3. Marta García ens atraca tots els detalls. Després de dos dies en partits oficials, avui a Rafael Nadal li ha tocat jornada de descans. Això sí, descans entre cometes, perquè el manacorí allà on va mai no passa desapercebut. Només quan emigra a les pistes Joan Bon, el número 2 del món, s'entrena en tranquil·litat. I així ho ha fet avui durant una hora i mitja. El manacorí ha volgut aprofitar el dia, així com avançar ahir després de guanyar Hewitt, per mantenir les bones sensacions. Sí, perquè sobretot aquests tres dies no he pogut. Fa dos dies no havia entrenat. Ahir vaig jullar i avui he tornat a jullar, o sigui que important per jo també entrenar demà, tenir temps per fer un pot de feina del que crec que necessito i confirmar un pot ser bona sensació que he tingut avui en el final del partit, que demà un entrenament com això puc fer demà matí, pues m'endrà molt bé. Nadal ha practicat al revés amb insistència. Contra Bellucci, els vuitens de final no es poden cometre errades. El brasiler és un jugador potent sobre terra. Ja ho demostrà fa dos anys aquí a Roland Garros, en l'única vegada en què s'han vist les cares. És una esquerra que treu bastant bé, té un molt bon drive i al revés també el té bé. Però bé, l'important és no sentir que té mando del partit, tirar llarg, fer-lo moure, intentar dur-se iniciativa, ja que és un partit realment important perquè és el primer rival que realment és de pista de terra i serà un enfrontament realment difícil. Sí. Tot just abandonar la sessió pels carrers de Roland Garros s'ha desfermat la bogeria. Gairebé la mateixa eufòria en què l'han rebut a un acte de Richard Mills, la firma de rellotges que el patrocina. Nadal alternava l'objectiu en la televisió per no perdre's detall de l'actuació d'Alonso. Tot sigui dit, Rafael Nadal i combustible mai no descansa. I ja és a quarts de final el Roger Federer.